Ai, Déu meu! Ai, Déu meu, que no... Que no respira! Respiri! Respiri! Les aigües han baixat fins a Lluc. Això vol dir que Mallorca s'ha convertit en una mini-illa que consisteix en tot allò que està a part damunt 400 metres. Però una cosa, això només ha passat aquí o és global? De damunt es Puig Major veiem les muntanyes més altes, Massanella i d'Estomir fins a Galatzó. Hem inspeccionat Silla, hem vist el que quedava de Lluc, hem seguit en direcció sud, hem vist Vall de Mossa en runes i plena de cadàvers en putrefacció que mos sortien a camí. Hem decidit plantar escampament dalt del Puig Major, per si ve un helicòpter, o un avió, o un dron, que algú que mos vegi mos vengui a cercar.